Doncs ens trobem amb en Jordi Dalmau, cuiner, xef, propietari Masses coses, masses coses del restaurant Sumac de Roses. Potser hi ha gent que encara no et coneix, però bueno, jo crec que ets dels pocs que representa el llegat de Sant i Santa Maria des de fa bastants anys a Roses. Sí. Bon dia, Jordi. Bon dia. Gràcies per la invitació. Sí, nosaltres hem estat treballant molts anys amb en Santi, vam estar en la seva època on vam començar a obrir restaurants també per diferents parts d'Espanya i del món. Va vindre la mala notícia que en Santi va marxar, però sempre hem volgut continuar amb aquest llegat, no? Amb aquesta manera de pensar del producte, proximitat. Nosaltres fem plats que fèiem amb en Santi, els fem en el restaurant encara, tant el ravioli de gambes amb doxal de ceps, la papada de porc amb caviar, el jarret també a baixa temperatura, i intentem ensenyar a la gent una mica aquest llegat, no? Que no s'ha de perdre. Quan fa que teniu obert el Sumac a Roses? Vam obrir el juny del 2019, sí. Va vindre la pandèmia i nosaltres celebràvem un any tancats, confinats. Però bueno, n'hi ha molta gent maca que t'ajuda a tirar endavant i la veritat que encara fa 6 anyets, no? Ara faria uns 7 anyets farem aquest any. És un restaurant, perquè la gent el conegui, és petit, sí, que pugueu dominar, sí, tant tu com la teva parella. Exacte. Sí. És a dir, al final, creus que una mica el futur anar per aquí, és a dir, coses petites que es puguin dominar, no? Sí, exacte. Sí, perquè ens trobem, jo ho dic en el meu cas, ens trobem una mica que amb el personal ens està sent molt difícil. Ja no és abans, ara és ara, i hem de canviar el concepte. I ara mateix està la meva dona, la Carina, que està a la sala, està sola, fora. Fem un màxim de 16 persones per servei, no en fem més, no podem donar un servei millor. Amb 16 persones és el servei que volem donar nosaltres. Jo estic sola a la cuina, també, i tinc un noi a la pica que m'ajuda també una miqueta. I creiem que el futur de l'hostaleria va per aquest camí, perquè és molt difícil trobar gent, temps, horaris... Tot està canviant i ens hem d'adaptar. La cuina, per això la veus amb... És a dir, a nivell dels joves que van a la cuina, veus que hi ha alguna... que pot haver-hi unes variacions d'aquí a un futur proper? És a dir, doncs, a nivell de si tenen suficient cultura gastronòmica, si els agrada també, doncs, provar coses noves, coses noves per ells, no? És a dir, veus un canvi generacional dins del client de restaurant? Estem veient que nosaltres va haver-hi el boom de la cuina clàssica, després va haver-hi el boom de la cuina aquesta més moderna, i crec que ara la gent està tornant una mica a les tradicions, crec. Crec que tothom s'està posant a dir, comencem a recuperar una mica aquestes tradicions. Creiem que la nova generació comença a fer altres àmbits tant de menjar i tot. Crec que estem una mica cansats d'aquesta saturació alimentària tan química i crec que estem tornant una mica al raons. Tenim noves generacions que continuaran amb aquest aspecte? Jo crec que sí. El que passa que abans ens trobàvem molta quantitat de gent que treballava i ara seleccionarà més aquest nou personal que vulgui tirar endavant, perquè no n'hi ha tanta gent que apreci l'hostaleria, no? Perquè l'hostaleria són dies, són hores, és feina, com altres negocis, no? Però crec que està fent un petit canvi i crec que per millor. Sumac, ja ho hem dit, està a Roses i t'has involucrat 100% amb la cofreria de pescadors de Roses, no? Que estan també apostant també per un client com som vosaltres professionals, no? Sí. Com us ho dic, apostem pel territori i ja que estem a Roses hem de posar per la cofreria de Roses. Tenim allà la gamba de Roses, que competeix sempre amb la de Palamós, no? Ja amb quina és millor, no? Una o l'altra, no? Però bueno, nosaltres que estem a Roses hem de potenciar la gamba de Roses i hi ha altres projectes com ara s'estan fent que estan produint alga també i apostem amb ells per donar sortida a aquest producte, no? I crec que hem d'aprofitar tot el que ens dona el mar i intentar de potenciar-lo i el més natural possible, no? Malgrat que a la teva cuina trobem molt de peix i marisc, però també trobem carn. Sí. És a dir, també estem... Bueno, això és el que és la Costa Brava, l'Empordà, no? Que és mar i muntanya al final. Exacte.
Ara tenim diferents tipus de cans a la carta. Sí que tenim dos que jo volia una mica tal. Seria el Guaio Empordà, a Parlavà, amb l'Aleix, i tenim també pollastre ecològic de bosc, amb la Núria, que estan criant un pollastre increïble, i fem unes mandonguilles de pollastre ecològic criat a bosc, com l'empresa es diu de bosc, i el pollastre és brutal. Pollastres de 3 quilos, ja no es veuen aquests pollastres. Allò com es fas un rostillet amb aquest pollastre als ossos que són durs, no? Invito a que proveu perquè és una cosa brutal, igual que el guaio, i igual que la vedella de l'Albera, de Muda Agullana també. O sigui que al final potenciem aquest producte, no, nosaltres? Escolta'm, ja per acabar, Jordi, m'has parlat doncs, de la gamba de roses. Escolta'm, al final és gamba vermella, és a dir, hi ha diferència entre la gamba de roses, del Camp de Creus, de Palamós, de Blanes, de Malgrat... És a dir, hi ha diferències a la gamba vermella? Ja em fotré un compromís, però no passa res, jo dic la veritat, és la mateixa. I a vegades es va calar quasi en els mateixos caladeros, no? El que passa que cada una potència el poble, no? Però realment és la mateixa, que hi ha més salinitat, menys salinitat, més fred l'aigua, més calenta, tal, al final van a calar allà mateix, és la mateixa gamba. Lo maco és que cada poble protegeixi el producte del poble, no? No vol dir que una sigui millor que l'altra o més bona, no, anem a protegir el poble i anem a donar valor al poble, no? Perfecte. Doncs tu, escolta'm, merci per passar per el nostre stand d'aquí del Fòrum Gastronòmic Girona 2026 i, escolta'm, i que continuïs fent gaudir els teus clients com ho fas. Gràcies, Jordi. A vosaltres. Moltes gràcies.